A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Joan Sebastià Navarro, cap d'enginyers del cotxe de Carlos Sainz que va guanyar el Rally Dakar amb Audi, ha recordat la seva experiència a la prova durant la visita que ha fet al concessionari Audi Mercamotor Tortosa. El deltebrenc, que ha estat present a 11 Dakars, 6 d'ells viscuts en Sainz, defineix l'experiència com a molt intensa. Ha sigut una experiència molt intensa perquè realment era l'últim any que competíem en Audi, així que bueno, era una ocasió important per demostrar, no?, que la tecnologia valia, que el cotxe funcionava i que l'equip també ha funcionat, així que al final content per haver pogut guanyar, perquè no ha sigut gens fàcil, ha costat molt, però ens han portat la victòria a casa i és el més important. Joan afirma que va ser un Dakar diferent respecte als altres anys. Ha sigut molt diferent dels altres anys, sobretot més dur per a l'assistència, perquè ens havíem de moure cada dia. I com a anècdota, crec que també ha jugat un rol molt important l'estratègia en este Dakar, que ja no és només velocitat, el Dakar. Normalment, hasta ara, eren tots el més ràpid, sempre quasi guanyava, o el que menys problemes tenia, però ara ja no. Ara també s'ha de pensar en el dia següent i com has de quedar. Llavors, este Dakar ha hagut molta estratègia i és, per a mi és la part més important, que jo crec que hem jugat molt bé i ens ha fet guanyar el Dakar. Joan recorda que el Dakar comporta molta implicació i poques hores de son. El rally dura 13 dies, són 6 etapes, un dia de descans i 6 etapes més. El dia de descans no és res, per a res, el que es veu a la tele el dia de descans, per a nosaltres és el pitjor dia, perquè nosaltres quan més treballem. I a nivell diari doncs, dormim una mitja de 3-4 hores, vull dir, no, és molt dur, i jo crec que és de les carreres més dures del món. El deltebrenc va ser una peça clau per a que Carlos Sainz aconseguís el seu quart Dakar.